La crisi del 1898 i el catalanisme. La crisi del 98 facilità l'ascens polític del regionalisme o catalanisme conservador. La dècada de 1890 fou un període de crisi que culminà amb la Guerra de Cuba i el desastre del 98, per la pèrdua de les colònies d'ultramar a mans dels nord-americans. El catalanisme progressista de la revista L'Avenç, fundada el 1881 per Jaume Massó i Torrents, aplegà la tradició de Pitarra i el català que es parla ara, però també lo bo i millor del modernisme. Narcís Oller, Santiago Rossinyol, Jaume Brossa, Alexandre Cortada escriviren en les seves pàgines, però també homes de la Renaixença com Àngel Guimerà o Víctor Balaguer. L'Avenç impulsà també la primera campanya per aconseguir la unitat ortogràfica de la llengua catalana amb la publicació dels primers treballs de Pompeu Fabra i l'aplicació dels seus criteris lingüístics en la revista. La proximitat d'alguns redactors de la revista a la ideologia anarquista i la onada d'atemptats anarquistes de 1893 amb les bombes del Liceu i el capità general de Catalunya, Martínez Campos, portaren a una crisi de subscriptors i al tancament de la revista, impulsora del modernisme i el català modern. La crisi del 98 a Espanya per la pèrdua de les colònies Cuba, Puerto Rico i Filipines a mans dels Estats Units d'Amèrica va comportar una crisi política, econòmica, social i moral a Espanya que va permetre l'aparició del catalanisme polític com a part del moviment regeneracionista espanyol que volia reformar i modernitzar una Espanya enfonsada per la derrota militar. Una nova generació d'intel·lectuals i polítics volia regenerar Espanya el 1898 des de diferents posicions ideològiques. I el regionalisme català o basc foren una part de les manifestacions de la política regeneracionista. El 1899, el polític conservador Silvela i el general Polavieja impulsaren un projecte polític regeneracionista des de dins de la restauració monàrquica que va fracassar per l'oposició a Catalunya a la reforma fiscal del ministre Villaverde. La Unió Regionalista, 1899, fundada per la burgesia catalana per oposar-se a la reforma fiscal, va iniciar una protesta ciutadana, el tancament de caixes, consistent en negar-se a pagar impostos per part dels industrials i comerciants. Protesta que va fer fracassar el govern regeneracionista Silvela Polavieja. Paral·lelament, el grup que publicava La Veu de Catalunya va abandonar la Unió Catalanista i va fundar el Centre Nacional Català, 1900. Els seus membres, Enric Prat de la Riba, Francesc Cambó, Jaume Carner, Lluís Duran i Ventosa, eren clarament favorables a intervenir en política i en el joc electoral. L'abril de 1901, a les eleccions generals en el districte electoral de Barcelona, la Unió Regionalista i el Centre Nacional Català van arribar a un acord per presentar una candidatura conjunta. Aquesta iniciativa, coneguda com a Candidatura dels Quatre Presidents i formada per Albert Rossinyol, expresident del Foment del Treball Nacional, el doctor Bartomeu Robert, expresident de la Societat d'Amics del País, Lluís Domènech i Montaner, expresident de l'Ateneu Barcelonès, i Sebastià Torres, president de la Lliga de Defensa Industrial i Comercial. Aquesta candidatura va guanyar els 4 escons a les Corts
pel districte de la ciutat de Barcelona. L'èxit de la candidatura regionalista a Barcelona, malgrat el triomf electoral dels partits dinàstics a Catalunya, va afavorir la fusió de la Unió Regionalista i el Centre Nacional Català en el gran partit polític del catalanisme conservador, la Lliga Regionalista, amb la Veu de Catalunya com a diari portaveu polític de les seves idees. Les eleccions municipals del mateix 1901 consolidaren la Lliga Regionalista com a partit a l'aconseguir la victòria en els comicis a l'Ajuntament de Barcelona amb 11 regidors, els mateixos que els republicans, mentre els dinàstics o monàrquics només n'aconseguien 4. A partir d'aquell moment, republicans i catalanistes es van convertir en les opcions electorals majoritàries a tot Catalunya, posant fi al bipartidisme dinàstic de la Restauració entre liberals i conservadors, i a la corrupció electoral i al torn pacífic o dinàstic entre tots dos partits. La Lliga Regionalista, sota el lideratge d'Enric Prat de la Riba i Francesc Cambó, es convertirà en el partit del catalanisme conservador. Prat de la Riba serà més el gran teòric del nacionalisme català amb la seva obra La nacionalitat catalana, 1906, en la qual defensa la versió conservadora de la idea de nació plasmada pel romanticisme alemany en el concepte de Volksgeist o esperit del poble. Per Prat de la Riba, ni la llengua, ni la història, ni l'art, ni el dret, ni l'economia no formen la nació sense l'ànima o esperit del poble. Prat de la Riba i la Lliga seran també els artífex del precedent d'un govern autonòmic català que serà la Mancomunitat de Catalunya, creada el 1914. La Mancomunitat només unia les atribucions de les 4 diputacions provincials catalanes en un ens o entitat de gestió sense un estatut o marc jurídic legal, que la seva creació es va fer sobre la base d'un simple decret del govern de Madrid. La Mancomunitat i el seu doble projecte modernitzador de l'economia i defensor de la cultura i la llengua catalana foren els antecedents immediats de l'Estatut d'Autonomia de la Segona República.